Vull dir, documentat totes les activitats i tots els anys que hem anat fent història i primeritat. Teníem moltes coses més, no se poden posar, i també tenim dues coses molt importants. Veureu una sèrie de fotografies que n'hi ha un batiburrillo, no està per anys, no està organitzat, està desorganitzat a trede, perquè no siguem un ordre. Tenim una persona que ha demanat moltes hores, us ha demanat molta informació i costa molt de fer. N'hi ha també uns cartells de Xina, després també tenim dalt un televisor que també està projectant fotografies constantment canviant, així deixen entrar, també tenim el monitor que han posat en aquest moment la projecció de la presentació del 25è aniversari, i crec que és un poc d'història que l'hem fet entre tots, que és molt bonica i crec que hem de disfrutar d'ella. Donar-vos les gràcies a la gent que ha col·laborat per portar documentació, la gent que ha treballat, un xicot de grup ens ha esforçat esta setmana molt, però realment el que tenim és gràcies a tots. Això, per donar-vos les gràcies i espero que us agradi. Ara demanem la presència del nostre president perquè es dirigís amb les paraules. Parla Quique Botella. Bona nit a tots. Ja, com sempre, Toni ja ho ha dit quasi tot. Crec que, este acte és el que tanca ja el que ha sigut este exercici, el 25è aniversari. És una recopilació un poquet de tot el que vam fer, no durant aquest exercici, sinó durant tots aquests anys. Veureu en la posició el que ha comentat Toni, de banderins, tots els premis, i això, més que res, el que voldria és agrair a la gent d'ací de MUMA el que ens han apoyat, que ha sigut una passada, sobretot a Agustí i les dos xiques que estan així, Ángeles i Raquel. També agrair, com no, a Salva per haver-nos tirat la mà en l'exposició i tota la gent que ha col·laborat, Maribel, Toni, i això, crec que ja és l'últim acte, crec no, és l'últim acte que tanca ja tot això, crec que està bé, crec que hem fet un any complet, més ja no ens ha donat ja més força per a fer més coses, i això, agrair la presència de tots vosaltres. Gràcies. Seguidament és el torn del regidor de Cultura, Carlos Correa. Aprofitem l'ocasió per agrair-li el reconeixement que com a Ajuntament ens ha fet en més d'una ocasió per la llavor que com a associació cultural estem fent en la promoció de la cultura local. I ara parla Carlos Correa perquè es transmetrà les seves impressions. Falleres majors de la Falla Xemeníes, Clara Perpinyà i Carla Botella, senyor president de funcions Quique Botella Perpinyà i Adrián Botella Perpinyà, membres de l'Associació Cultural de la Falla Xemeníes, representants de les comissions falleres i membres d'associacions culturals, amics i amigues, bona nit a tots. Quan el 7 de maig del 2010 es reuniren en este mateix espai cultural per a començar la celebració dels 25 anys de constitució de la vostra comissió, tenien per davant projectes, il·lusions i compromisos. Avui, un any més, ens tornem a reunir per a donar fe que tot s'ha complit. Podeu estar satisfets de vosaltres com a comissió que ha superat la barrera dels 25 anys treballant per les falles, per la festa, per la cultura i per al cinema. Podeu sentir-vos satisfets pel que heu fet en les diferents activitats programades al llarg de l'any. Sou un col·lectiu exemplar, però per damunt de tot voldria que valorareu el que teniu entre vosaltres. Un equip de persones treballadores, amb iniciatives, entregades de cos i ànima a la comissió. Des del president Quique, que du tota la setmana pendent de l'estat de salut del seu fill, però ha estat així al MUMA tota la setmana, junt a Ana Iborra, Antonio Pascual i Salvador Camarena, per a fer possible que avui, a través d'esta significativa mostra, recordem els 25 anys de vida de la vostra falla. I com no, felicitar-vos a tots vosaltres que venim d'ací i ens demostreu la vostra confiança i recolzament. Quan encara retrona en els nostres caps el ritme de la música, l'esclafit dels coets i de les mascletades, quan en totes parts pensen que passant Sant Josep han mort les falles, així estem reunits nosaltres. I és que esta nit no estem sols inaugurant una exposició, estem de celebració. Anem a clausurar un any dedicat a que els majors estiguen satisfets
d'haver constituït aquesta associació de Xermania, on es manté viu l'espírit de treball i unió, de que els menuts, el futur de la Falla, aprecin el vostre esforç i continuen el camí traçat, on no sols va la festa, sinó també el saber fer de les coses bé, de formar una gran família. Una germandat de fallers on us podeu sentir orgullosos de pertenèixer a l'Associació Cultural de la Falla Xermanies. Enhorabona a tots i endavant per molts anys. Bona nit.